metodologia del Futbol Club Barcelona, que la presenta el Ramon Garriga, que és program manager de la Fundació del Futbol Club Barcelona, i amb el Francesc Bargalló, que és tècnic d'esports de Brians 2. D'altra banda, també pujaran al mateix torn el grup de gestió parentalitat de dones, amb la Sílvia González, que és educadora social del centre, l'Estre Osuna, que és educadora infantil del Departament de Dones del mateix centre, de mares, perdó, i el Rosent Vinyes, que és cap de programes d'educació social. Només em sap greu recordar-vos que els 10 minuts són per grupet, no són per persona. D'acord, vale? Doncs comencem. Sí, sí, podeu anar començant. Sí. I quan aviso els 5 minuts, són 5 minuts del grup, no 5 minuts de persona. No, no, no. Vale, doncs comencem. Bueno, nosaltres explicarem una experiència que va ser molt xula, que només hem pogut fer una vegada, després la vam replicar, però ja no dins del centre. La relació de la Fundació del Barça amb el grup de parentalitat pues, va iniciar-se pues, amb el que ja s'ha anat comentant d'aportació de materials per tot el que heu anat veient i tal i qual, com una col·laboració molt molt crematística, no, diguéssim, però també se'ns va convidar a plantejar alguna sessió esportiva de compartir tal com podríem fer, com no podríem fer, i des de la Fundació teníem un tema, una restricció, i és que nosaltres com a Fundació treballem amb menors, no treballem amb persones majors d'edat. Llavors vam dir, bueno, pues com ens ho plantegem, no? Com ens plantegem que sí, que el grup de parentalitat, que els fills, tal, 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 però si nosaltres estem actuant sobre els pares directament, com ens assegurem que tingui una repercussió sobre els fills? A partir d'aquí es va plantejar el que us explicarem ara. No, no tenim una presentació, el Francesc i jo no tenim una presentació ja pròpiament d'anar seguint un guió i anar llegint el que va sortint, anirem passant fotos del que va ser aquesta experiència. Vale? Sí. Sí, bueno, el repte a dins la presó era que bueno, els interns allà normalment l'esport el tenen com a usuaris, no? Com una cosa més dirigit, i en aquest aspecte el repte era formar-los, no? Ara com explicarà bé ell, formar-los per després ells jugar amb els seus fills o saber aplicar jocs on no deixa de ser una activitat física amb aquesta jornada. Sí, llavors nosaltres el que vam plantejar va ser el que estava començant a comentar el Francesc, que va ser formar els interns, un grup d'interns, formar-los perquè fossin ells els que implementessin una sessió d'activitat física amb els seus fills i filles i les seves famílies. O sigui, no venir la Fundació Barça a fer un taller d'activitat física i tal, sinó ser ells els que implementessin aquesta sessió. I aquesta òptica va ser la que va ser una miqueta la fórmula, una miqueta de l'èxit, no? Per el que estava comentant el Francesc, de no espereu a que nosaltres fem, sinó que digueu-nos vosaltres com voleu fer. Aquestes formacions van ser tres sessions de formació. Una primera de contacte amb la metodologia, una segona de disseny de la sessió i una tercera de refrescar la sessió i ja posar-la en pràctica a modo una miqueta fake d'entrada entre nosaltres per veure com aniria a posteriori, no? Com si diguéssim. Nosaltres ens vam trobar ja un grup treballat, format, d'interns que tenien ganes, en un percentatge molt elevat dels casos, de formar part de la història, amb la qual cosa ens va ser relativament senzill. No? Sí, perquè érem interns ja motivats, no? El repte era que, com bé deia, l'èxit va ser aquesta formació, que ells se sentissin vistes aquesta jornada, realment eren organitzadors de la jornada, van fer els jocs, van dissenyar les plantilles ells amb la seva lletra, van triar el joc més adient, van discutir entre ells on aquest joc el meu fill no és adient, i van intentar trobar la manera
de contentar tots els pares que participarien en aquella jornada. No? Jo crec que això va ser empoderar-los, no? Empoderar-los que ells siguin capaços de fer jugar els seus fills i altres pares, no? Que això és un rol que allà dins normalment no ens hi trobem. No? Sí, una altra cosa a destacar va ser la dinàmica pròpia de la sessió ja pròpiament dita, o sigui, les formacions, doncs nosaltres vam entrar al centre amb tècnics i vam estar fent les sessions només amb els interns, però el dia que va passar tot, o sigui, el dia que vam fer la jornada d'activació física i tal i qual, va ser molt guai perquè va ser molt dinàmic i va ser molt poc reglat, diguéssim, no? O sigui, qui volia participar, participava, qui no estava de tranquis a les graderies mirant com tal, en un joc participo, en un altre no participo, en aquest entro, en aquest surto. Això va permetre que fos molt poc dirigit tot plegat, no? Nosaltres sempre, des de la Fundació Barça, sempre parlem de les coses que passen amb la tècnica de circ, no? Que és la tècnica aquesta que sembla que les coses passin perquè sí, quan a darrere hi ha un curro ingent, no? Doncs pues una miqueta aquesta és la idea, no? Pues tothom va estar a gust. Ah, bueno, pues sí, clar, tothom va estar a gust. No, les coses no passen per casualitat, no? I també és per la pròpia metodologia que s'utilitzava, que és la metodologia pròpia de la Fundació, que treballa tot amb tres temps. Un primer temps de disseny de l'activitat, un segon temps de treballar junts i un tercer temps de reflexió al voltant de com ens hem sentit amb aquesta activitat. Llavors, això va fer que tothom se sentís a gust, que mares poguessin descansar, que pares poguessin estar parlant amb els seus fills mentre les mares corrien, no? O sigui, una dinàmica molt lliure, però molt treballada. Sí, i pensem que podem utilitzar el joc, que és una activitat física, i aprofitar les qualitats de l'esport en general, de l'activitat intensa en ell mateix, no? Que és aquestes endorfines que tenen tots la boca, que produeixen, que fa que hi hagi una adhesió, no? del moment de la pràctica, i molts interns, quan practiquen esport, doncs, aquesta hora no estic a la presó, no? Aquesta hora m'abateixo completament. Doncs aquí per aconseguir que ells gladissin, pensant el joc, aquests somriures que dieu, aquestes rialles, jugar amb el seu fill. Molts era la primera vegada que jugaven amb els seus fills, perquè amb un espai més gran, poden jugar a la sala de comunicacions, però no aquests jocs més participatius, més de contacte, més de agafar-se la mà, més d'abraçar-se, més de riure, de caure a terra. Tot això, per algun fill, és la primera vegada, perquè el fill està allà, no? Ja. Per tant, crec que aquesta vivència té un coratge en el cervell d'ells, que fa que és una connexió entre l'activitat física, entre aquests jocs, i el vincle que es creixen amb el seu fill. No? Crec que és molt important, i això arriba en el temps. I crec que és una eina molt important a tenir en compte, que espero que en un futur puguem repetir. Sí, si a tot això li sumem el carisma de Barça, pues genera una... No? Genera una energia i una història ja doncs, molt, molt xula, de la qual nosaltres, com a Fundació Barça, vam aprendre molt, també, com a aprenentatge de tot plegat. Jo sempre explico l'experiència personal d'una àvia que se'ns va apropar, que havia vingut amb la seva neta a veure el seu fill, no? Si teníem tres generacions, l'àvia havia acompanyat a la neta, i va venir l'àvia vermella com un tomàquet, després d'haver-se clavat una pinya al cul adolorit, o sigui, havia estat entregant-se a tope, i ens va venir i ens va dir es que nunca había jugado con mi hijo. Amb lo cual, o sigui, ja va ser com, no?, la triple tirabuzón sin red, no? O sigui, en plan, l'àvia no havia jugat amb el seu fill i gràcies a la trobada amb la seva neta havia aconseguit, no?, algú que no havia passat amb anys. Per nosaltres, com a Fundació Barça, o sigui, superinspirador, i ens està ajudant a tota una sèrie de col·laboracions que tenim amb altres centres, amb altres contextos del Departament de Justícia, vull dir que encantats de la vida.
Sí, nosaltres com a tècnics també l'experiència va ser de donar-los més llibertat d'ells d'escollir activitats, d'organitzar-les. I d'aquí un dels interns que ha sortit, que sempre recorden aquesta trobada com una de les millors que han tingut, no parla d'organitzar coses al mòbil, o curses, doncs més temps, no? Que no donar-los tot mastegat, sinó que ells siguin els organitzadors de, en el nostre cas, de trobades esportives o campionats. I si això ho fa extensible amb els nens, doncs és genial. No? I ja està.